sent la capital de la premsa comarcal per unes hores. Després de l'assemblea amb què hem obert aquesta jornada de treball, us donem la benvinguda a la novena periodistes. Ja sabem que ens ha tocat viure una època de grans canvis i també de molts reptes, i en especial formem part d'un sector que està. Per aquest motiu hem d'estar amatents a com evoluciona el nostre entorn per trobar noves oportunitats que permetin donar continuïtat a aquest model de comunicació històric i singular que és la premsa comarcal. Per començar aquesta convenció, coneixerem l'experiència vital i de l'IQIOS, un projecte en què Premsa Comarcal participa com a membre de la Federació d'Associacions d'Editors de Premsa, Revistes. Gràcies, Carles. Doncs bé, el primer protagonista avui és el Sancho Benet amb la conferència de la Boira Media Pro, una experiència professional apassionant. Ja tenia una mica la presentació en el programa, jo destacaria, és una persona que fa gairebé 40 anys. El teixidor del portal lleida.com ens acostarà al món de les aplicacions mòbils i els mitjans de comunicació. Ja sabem... No tenia molt clar de què havia de parlar, de què volia o de què parlés. I, bueno, sí, ara coneixo perfectament, doncs es va dedicar i va ficar el títol de la conferència, no em va dir res, me'l va enviar i em va dir, mira, el títol de la conferència. Per tant, no l'he posat jo. Creativitat. Llavors a Lleida només hi havia un diari del Movimiento, la majoria de la gent major, o un dels majors de la gent que estava allà a la Boira, els meus companys em van dir, parla tu de la Boira, parla tu, surto a parlar.